En aquest cas, les parets, la paret de la plaça Sant Felip Neri, on es reflecteixen els impactes de metralla durant la Guerra Civil, doncs és un mur que no em va deixar indiferent, no crec que deixi indiferent a ningú, però a nivell d'imatge vaig pensar que era un moment important per fer una reflexió sobre els fets que van passar. Penso que tot plegat ens dona una idea del dramatisme que aquella gent va viure. Aquesta exposició una mica hauria de ser una reflexió sobre aquests fets. Jo no coneixia el Pati Llimona des de fa mig any o així, però de mica en mica he anat veient que és un dels actius culturals més importants de Barcelona. Integrats en el barri que estan, fan una feina important d'estimular la creació artística, la creació literària, i a partir d'aquests dos eixos, les exposicions que es plantegen, els debats que es creen, jo crec que per mi és un goig realment i un luxe poder exposar.